d'aquestes etiquetes, afroamericà, llatinoamericà, iberoamericà, magrebí, com hem comentat, s'amaguen una sèrie de cultures i de nacions mil·lenàries. Per exemple, els quichua, els aimara, els amazics, els maputxes, els guaranís, una sèrie de gent, una sèrie de cultures que queden amagades darrere d'aquestes etiquetes. I el que volem és que la gent del nostre país, els de fora i els de dintre, sàpiguen que existeixen, sàpiguen que tenen unes llengües molt antigues, que tenen unes tradicions culturals molt antigues. Aquest desconeixement normalment ja és injust, però encara és més injust en un país com el nostre, en un país que vol donar-se a conèixer a fora també, vol que la gent de tot arreu conegui les seves reivindicacions. Per tant, és injust que quan ens referim a aquestes cultures doncs no parlem de quichues, d'aimares, de guaranís, d'amazics, i que els hi donem el nom que sovint els colonitzadors els hi van donar, perquè no oblidem que bolivià, americà, colombià, per exemple, són noms de gent que els va colonitzar.